el Telenotícies migdia d'avui s'informarà de la consagració aquest matí a la localitat suïssa de Caen de 4 bisbes pel prelat integrista Marcel Lefebvre. La consagració d'avui significa la consumació del cisma pel qual el Vaticà excomunica automàticament Lefebvre. També s'informarà del ple del Parlament de Catalunya, que ha acordat presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei del Tribunal de Comptes de l'Estat, perquè es considera que envaeix competències de la Generalitat. Tots els grups han votat a favor del recurs, tret del grup socialista, que s'ha abstingut. També parlarem de l'entrevista que ha tingut aquest matí a París l'hereu de la corona espanyola, Felip de Borbó, amb el president François Mitterrand. Aquestes i altres informacions en el Telenotícies migdia, a partir de les 3 de la tarda.